Al 20S no hi va haver cap intent d'interferir en el registre judicial al Departament d'Economia. Aquesta és una de les conclusions a la qual arriba un informe elaborat per policies britànics de Scotland Yard i que ha publicat el diari The Times i el Diario.es, però el Tribunal Suprem no l'accepta com a prova al judici. No hi ha cap evidència de violència organitzada durant la jornada. L'informe reconeix les destrosses als cotxes policials, però deixa clar que els desperfectes no es poden atribuir als Jordis. De fet, Scotland Yard qüestiona l'actuació de la Guàrdia Civil. No entenem quins requisits operatius es van complir deixant vehicles de la Guàrdia Civil davant de l'edifici sense supervisió. Afirmen que, en termes generals, la manifestació pot ser descrita com a pacífica però sorollosa. Els experts de Scotland Yard veuen aquest mateix pacifisme en l'1 d'octubre i determinen que la immensa majoria dels manifestants de l'1 d'octubre es poden considerar com a no violents. De fet, certifiquen que la resistència passiva va ser una tàctica clau. I critiquen l'actuació de la policia espanyola. Hi ha algunes imatges inquietants dels agents de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional comportant-se de forma violenta i usant la força indiscriminadament.